La llei d'amnistia beneficiarà prop d'una dotzena d'ebrencs. En primer lloc, el rapitenc Lluís Salvador. Era el secretari d'Hisenda el 2017 i està considerat un dels organitzadors del referèndum de l'1 d'octubre. La Fiscalia demana 6 anys i 3 mesos de presó pels delictes de malversació de fons públics, desobediència i prevaricació, i té judici fixat entre octubre i novembre. D'altra banda, Josep Caparrós i Albert Salvador també són dos dels encausats. Eren llavors l'alcalde i el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de la Ràpita i estan acusats dels delictes de prevaricació i desobediència per haver cedit el pavelló municipal i haver facilitat la consulta. Els demanen una inhabilitació d'entre 14 i 13 anys. Albert Salvador és l'actual delegat del govern en funcions a les Terres de l'Ebre i diputat electe d'Esquerra Republicana al Parlament, mentre que Josep Caparrós ha deixat ja la vida política. Penso que avui, en l'aprovació a les Corts espanyoles de la Llei Orgànica d'Amnistia, és una victòria claríssima de país. I jo crec que els catalans i les catalanes ens hem de felicitar perquè hem guanyat una batalla que fa 4 dies semblava que era impossible i, per tant, felicitem-nos col·lectivament perquè és una victòria, una altra més, que crec que era imprescindible per seguir avançant. Tenim gent condemnada, gent inhabilitada, gent a l'exili, i per tant, per a poder seguir treballant per aquest procés d'emancipació nacional, necessitem fer-ho en igualtat de condicions, en discrepància política, però en igualtat de condicions. Mentre hi ha repressió, és impossible que puguem negociar de tu a tu les condicions de llibertat, no? Un dels altres encausats és l'activista de l'Aldea, Rai López, candidat de Junts a les eleccions europees i que té diverses causes obertes per haver participat en diferents protestes posteriors a l'1 d'octubre. És molt important aquesta llei, és una llei de reparació, és una victòria del procés, una victòria de Junts per Catalunya i una victòria que referma el que hem estat defensant durant tants anys i el que hem estat condemnant durant tants anys, que és que hem estat víctimes d'una repressió per part de l'Estat, per part del règim del 78 i del sistema judicial espanyol, que era injust, i ara amb la llei d'amnistia avalada per totes les instàncies judicials europees, es demostra. Ara, a partir d'aquí, està molt bé que la política torni on ha d'estar la política, que és respectar el dret d'autodeterminació de la gent, on la gent vol estar, on la gent decideix que mitjançant el seu vot el seu futur, i en aquest cas a continuar treballant per aconseguir la voluntat popular que el poble català va refermar l'octubre de 2007, que és aconseguir la independència de Catalunya. D'altra banda, l'amnistia també beneficiarà almenys 8 encausats per l'enfrontament contra els agents antiavalots durant l'1 d'octubre a la Ràpita. Els acusen de desordres públics i d'atemptat contra agents de l'autoritat. També arxivarien les causes obertes contra 6 agents de la Guàrdia Civil que van protagonitzar les càrregues. Se'ls acusa de tracte degradant i d'agressió. El text de l'amnistia també els empara i quedarien lliures de càrrecs.